Bé, doncs el que estem vivint ara mateix al bloc SAL de l'Obra Social de la Pa és un projecte de transformació social, de passar de ser persones amb por, persones que estàvem immerses en un procés d'execució hipotecari o de desnonament per algun altre motiu, per temes de lloguer. Estem ara vivint una situació d'empoderament, de treball de cooperació col·lectiva, d'autoajuda mútua, d'enriquiment personal, de creixement, de cooperació les unes amb les altres. És un projecte màgic que potser quan ens hi vam abocar doncs, ni ens ho imaginàvem. No, no encontré solució, no la encontré. También dentro de la problemática, cuando surgió que no podía pagar la hipoteca, conocí que existía la plataforma, nací aquí la plataforma en Girona, y bueno, dije, son personas afectadas por la hipoteca, es decir, ahí también tengo que estar yo. Fue lo mejor que me pasó en ese periodo, conocer a este grupo de personas que se habían decidido a luchar. Em vaig hipotecar amb la meva exparella i em vaig demanar als meus pares que fossin els avaladors de la meva hipoteca. Llavors, ara mateix, la meva situació és que tinc la meva vivenda llogada per poder cobrir una part de la hipoteca. Estic pagant, amb el lloguer es cobreix només una part, o sigui que encara he d'ingressar per cèntims per cobrir hipoteca, perquè clar, si deixo de pagar em quedo jo sense vivenda i els meus pares també. Els meus pares estan tots a l'atur, només tenen els ingressos del meu pare de 426 euros, llavors no permetré de cap de les maneres que embarguin casa els meus pares. Jo ara estic negociant amb el banc, demà mateix tinc que anar a negociar i a fer pressió allà encara donin respostes. I a partir d'aquí jo ja estava a plataforma Afectats per la Hipoteca de Terrassa, aleshores que em va sortir una feina aquí a Girona fa un any i mig, vaig venir aquí a treballar, se'm va acabar fa mig any la feina, m'he quedat donat cap a l'atur i se'm va acabar la prestació ara, d'aquí un mes se'm va acabar tota la prestació, o sigui, tampoc estic tenint ingressos. I aquest és el nostre dilema actual, no? Què és el que hem de fer? Si acceptar les possibilitats de reallotjament que ens està oferint l'administració a unes quantes famílies i d'una manera doncs, que deforma la realitat, aquest reallotjament que ofereix la Generalitat, perquè el que volen fer és fer veure que fan quan en realitat fins ara no estaven fent el que els hi pertocaria, que és doncs, treballar per una organització social justa que dignifiqués a les persones, que les ajudés, que les empoderés i els hi facilités una existència digna, no fàcil ni amb luxes, sinó digna. I això, tot això, l'administració, les administracions que hem estat tramant aquestes darreres dècades i l'organització política, per tant, els partits polítics, la manera de funcionar que han tingut les darreres dècades, han anat en una direcció contrària. Han anat pensant més en els beneficis personals, beneficis econòmics. O sigui, s'ha donat molta importància en aquesta societat als diners, al poder, el poder que té com a objectiu fer el que tu vols que els altres facin, i en canvi s'ha donat molt poc, s'ha tingut molt poc interès, s'ha donat molt poc pes al valor de la humanitat, dels sentiments, de funcionar d'una forma digna i justa. I quan vaig arribar aquí a Girona, jo vaig contactar amb la Paz Girona, vaig estar amb ells, vaig estar des del principi amb el projecte d'obra social, els activistes que ens vam quedar aquí en el bloc durant els primers mes i mig, dos, fent força perquè no passés res i aguantant, fent guàrdies i tot. Va haver un grup d'activistes que tenien problemes de vivenda i vam decidir fer un pis compartit de 5 persones, d'activistes, i bueno, jo soc un d'aquests casos. Llavors, des de llavors, doncs això, al principi vam començar a fer força, a fer tots, dormint tots en els menjadors i així, vam ser menys, ens vam quedar els que som ara. I bueno, estem això, que en una comunitat. En el edificio, 42 personas, entre ellas 21 menor, y la mayoría, lo otro particular que tiene el blog, que es femenino. Dentro de todos los adultos hay solo dos parejas en que está el marido y la mujer, y los demás somos mujeres con críos
y bueno, es femenino y a pesar de las diversas culturas que hay, es la convivencia, lo que nos hemos enriquecido, lo que hemos crecido y lo que se ha logrado. Yo creo que no hicieron falta ni terapeutas, ni psicólogos, ni no, aquí en la salud mental en su plenitud, yo creo. Se senten bé, se senten acollides, se senten ben tractades, senten que l'entorn que les acull és un entorn apte per viure d'una forma feliç, tenint els mínims, però amb felicitat. Eso es grandioso. Creo que te da fuerza, pierdes el miedo, te da seguridad, te da alegría y esperanza. Es decir, que hay cambios posibles si nos juntamos y decidimos cambiar todo este sistema tan corrompido que hay. Y hemos descubierto que hay otra forma de vida. Aquí también algunas veces hemos marcado lo posible para estar bien con esta gente. Una qüestió molt important, que aquest bloc és propietat de la Sareb, una societat público-privada on més de la meitat, diuen un 45%, però nosaltres també coneixem que més de la meitat dels fons són públics. A més, perquè ens puguem fer una idea d'aquests fons que s'hi han invertit a la Sareb, en total és superior als diners que ha costat el rescat de Bankia o a 4 vegades totes les retallades en sanitat i en educació. Això, per què ho aclareixo? Doncs perquè pensem que aquest bloc i molts altres blocs que estan traspassats a la Sareb en realitat són públics i la Sareb hauria de ser una entitat gestionada de forma pública, no privada, com està passant en aquests moments. Creo que la propiedad privada no sirve. No sirve. Yo creo que la propiedad privada es una esclavitud. Es una esclavitud. Y lo he descubierto aquí, que ahora yo me pregunto si seré capaz de volver a vivir como vivía antes. Yo te digo abiertamente no. No, descubrí una forma de vida que es más enriquecedora, es más humana y que no tiene precio. El que està fent l'equip de govern de Convergència i Unió de l'Ajuntament de Salt és un inici d'actitud feixista. L'Ajuntament de Salt, l'equip de govern de Convergència i Unió, a banda de facilitar que es talli l'aigua i la llum a persones que no tenen recursos, a més, té les fonts públiques tallades amb l'objectiu que la gent marxi de Salt, amb l'objectiu que no es visualitzi la pobresa. Aquí a Salt estan passant coses molt greus, gravíssimes, i el que demanem és que la Generalitat aturi el despropòsit que està duent a terme l'alcalde Torremader de Unió Democràtica de Catalunya, que és qui té l'alcaldia ara mateix a Salt. La gente que pueda tener acceso a estas imágenes, decirle que es posible, que solo tenemos que salir, que la lucha está en la calle y la fuerza la tenemos nosotros. Gràcies a totes aquestes famílies, gràcies també a la riquesa cultural que hi ha a Salt, de conèixer altres maneres de viure, altres maneres de fer, d'intercanviar experiències, d'aprendre, que això també és molt important, a funcionar de forma cooperativa, i això és una experiència que ja m'emporto posada per la resta de la meva vida i em sembla que és un criteri compartit per la gent que estem participant amb tot el tema de l'obra social de la PA del Bloc Salt, no? Que tot això ens ho portem posat. Si estamos en esto es porque creemos y creo que la lucha no será fácil, pero no descansaremos hasta lograr grandes cambios. Jo penso que el que estem fent amb les obres socials de la PA no és qüestió només que siguin legítim fer-ho, sinó que pràcticament ho sentim com una obligació moral de la ciutadania no permetre que se'ns maltracti, que se'ns trepitgi, que determinats representants polítics ens manipulin i ens utilitzin per beneficis personals i per beneficis dels poders econòmics, com està passant ara. I per tant, és molt legítim, està claríssim, perquè això ha estat pagat i recatapagat, aquests blocs són públics, encara que diguin el contrari, i per tant s'han d'utilitzar perquè les famílies que estan ara en situació d'emergència puguin tenir un habitatge digne. Llavors, amb aquesta premissa, no tolerem els motius pels quals el govern del Partit Popular
amb la connivència, la complicitat de Convergència i Unió, que ho ha permès, doncs han creat aquesta societat que té per objectiu continuar amb la bombolla immobiliària, espoliar una vegada més el poble, socialitzar les pèrdues i posar-se a la butxaca de les grans empreses, dels grans bancs, els beneficis, com està passant fins ara.